s'ha patit com el dia del parc per certificar l'ascens i el gol de la victòria, més o menys al mateix minut, no? A falta de poquet s'ha pogut obtenir l'èxit. Sí, al final els equips no volen que els guanyem al seu partit, llavors ens fiquen les coses difícils. Sabíem que no seria difícil i per això s'ha allargat tant. Millor que no deixar-ho per l'última jornada, no? Exacte. Fora els nervis, fora tot, i ara avui celebrem un altre cop. Felicitats. Moltes gràcies. Bueno, ha sigut una temporada que jo he pogut participar en 4 o 5 partits i en veritat és un premi que s'ho mereixen ells, que han estat treballant molt dur, han sigut una temporada llarga, van aconseguir l'ascens fa 2 setmanes, i ara el campionat, que és molt important, i estic molt content d'haver participat i haver pogut marcar 2 gols i haver ajudat. Quina temporada més fantàstica, ascens, títol, no es pot demanar més. No, la veritat és que són els 2 propòsits que teníem a inici de temporada, l'ascens i el campionat, i els he dit ara als jugadors que estava molt orgullós d'ells perquè aquest equip crec que aquesta temporada ha il·luminat aquesta competició, crec que ho han fet molt bé, han estat molt ferms i molt constants, molt sòlids durant tota la temporada, cosa que no és fàcil, i això és gràcies al gran treball que ells han fet, a la bona mentalitat que tenien, al compromís que tenien i a l'evolució que han fet com a equip i com a jugadors. Això de celebrar tant l'ascens com el títol a casa està fet expressament? No, evidentment sempre aquests premis els vols obtenir el més aviat possible, però les circumstàncies són les que són i les hem viscut els 2 partits a casa. Crec que ha estat un escenari magnífic amb el nostre camp, amb la nostra gent, per tant, bons moments per haver assolit l'ascens i el campionat aquí a casa.